Nosaltres també som contraris a aquest tractat de lliure comerç perquè amenaça la poca sobirania que ens queda com a poble i perquè no permet cap mena de control per regular les condicions socials i econòmiques que ens queden com a país. Tot i això no podem oblidar que eh, és la pròpia Unió Europea a través d'aquest tractat que encara s'està processant qui segresta la sobirania dels pobles d'Europa i per això proposem desvincular-nos, hi ha grups municipals o grups polítics que proposen canviar la Unió Europea, nosaltres no, nosaltres sempre hem defensat desvincular-nos de la Unió Europea perquè és un estament que retalla la llibertat de decidir del, dels pobles, no és, una, no és una institució neutral ni a nivell social, ni a nivell econòmic, ni a nivell polític i si no preguntem a Grècia eh, sobre la neutralització la de la Unió de la Unió Europea. Eh, uh, sí que entenem que som europeus i volem um, la construcció d'un nou marc que primi la solidaritat i la llibertat de tots els pobles respectant la sobirania i els principis democràtics, que és el que apel aquesta moció, per tant, ja que la vincula, que vincula aquest tractat a la realitat local i territorial, uh, de manera que es defensin els principis democràtics, nosaltres hi votarem a favor.